A demanda, aquesta modalitat del TAD té la particularitat que el recorregut del bus es determina en funció de les peticions dels usuaris, com ja es fa en altres municipis garrotxins, com per exemple Mieres. La nova línia passarà per les parades que s'hagin demanat amb reserva prèvia, fins a 15 minuts abans que surti el bus de la parada inicial, aturant-se les parades establertes a cada poble i amb uns horaris prefixats amb regularitat, que es faran des de Sant Esteve d'en Bas i des de la parada de busos d'Olot. És a dir, és un transport que, a més, diguéssim, l'anem complicant una mica més en el sentit positiu, perquè hi ha molta dispersió de parades. Quan tenim l'origen i el destí, seleccionem el que és la data que volem viatjar i una hora aproximada, i llavors et suggereix doncs, la d'abans i la després, o la d'abans i la de més enllà, no? Les que hi ha, seleccionem i reservem. I esperem que ens arribi doncs, aquesta confirmació. Aquest mes de juliol doncs, arriba el transport públic a la Vall, que connectarà els seus 7 nuclis apostant per una mobilitat col·lectiva, un servei que funciona mitjançant una aplicació però que manté un mètode telefònic per fer-ho transversal i accessible a tots els col·lectius. Aquesta iniciativa s'ha tirat endavant després de mesos de treballs logístics coordinats entre l'Ajuntament, Teisa i la Generalitat de Catalunya. Els representants de les tres branques que lideren el projecte presentaven aquest dimecres el nou servei als representants del Consell Comarcal i dels municipis per on transcorre la línia. Recull aquesta sostenibilitat, aquesta aposta pel territori. Abans ho comentàvem, la Vall d'en Bas és un municipi molt extens, amb molts nuclis. De dilluns a divendres, aquest nou servei oferirà 10 hores de connexió entre 30 parades diferents de la Vall d'en Bas, les Preses, Olot i Ridaura, establint nexes amb altres línies de transport públic. En concret, hi ha 5 parades a Sant Esteve d'en Bas, 3 als Hostalets, 5 a Joanetes, 2 a Puigpardines, 5 a Sant Privats i 1 a Berntallat, les Preses, 4 al Mallol, 2 a la Pinya, 1 a Ridaura i 2 a Olot. A Catalunya, el servei Clic.cat de transport a demanda ja compta amb 236 línies amb 750 nuclis de població.